El programa d'exposicions itinerants del Museu Valencià d'Etnologia va dirigit als ajuntaments, les escoles, els instituts i qualsevol entitat sense ànim de lucre. Portem més de 30 anys d'exposicions itinerants, hem fet més de 500 muntatges i hem tingut més d'un milió de visitants. Jo no voldria acabar sense recordar al meu company José Luis Garriga, que va faltar el dia 16 de juliol i va ser el meu company de muntatge.